Gràcies per acompanyar-nos en aquest Sant Joan Cultural. Un Sant Joan Cultural que és la tercera edició. Des de Bada Cultura seguirem fent feina, no aturarem i fomentarem encara més aquestes activitats. Ens plau molt que ens acompanyeu avui, ens fa molta il·lusió, estem tan emocionats com vosaltres i ara només queda gaudir d'aquest moment i sobretot gaudir de la festa. Bon Sant Joan! Renova el temps com una flor. Tenim la vida i res ens manca. S'ha deixontit com una branca la joventut que duim al cor. El vell rostoll ja s'ha fet d'or i vol lluir dins cada tanca. L'ànima neta i la creu blanca guaiten lluents com un tresor. Quan al matí em desperti xalest i vegi el sol al molí com s'esforça, gatzara i càntics s'alçaran de prest i jo ho faré amb més força. Quan el polsim festívol sigui eteri i els místics dies, dies de ve, ben remuat amb suor d'encanteri, diré que tinc més fe. Quan els perfums emplenin el carrer i els seus ulls brillin entre la calitja, recordaré que un amor d'en primer el cor encara em pitja. Si la vigília és un noble afany i lluminosa esclata l'embranzida, aquesta festa serà clau i pany que em renovi la vida. Som nat a una terra gentil, fill de cavaller de bona soca, arrelat a un poble fet de roca, de salitre i arenals color marfil. Xuc regalims de saba festiva, que vessa el ponent de les contrades, el bes del mar i segles de ventades, broll de suor i de llàgrima furtiva. Símbols que en són far i guia, que no cerquen disputa hostil, ni dominis d'un passat servil que esquiu de la grisor fugia. Com bon missatge faig estivada de les florides poncelles d'abril. Pel juny cada trop val per 1000, i empolsinat mesur la segada. Corser cavalc endomat subtil, som genet de taula i guardapit, duc polaines, faldes i vestit, i en mà destra l'anell en fil. El so esperona carreranys que es badallen, elencs de gestes. Ales terrestres galopen àvids sòmnids de l'ensortilla. La lluna besa damunt els jocs vibràtils, curses de plata. Amb lladrioles, el puny golpeix les cares. L'art es desgrana. Cada abraçada, dins la nit més immensa, la llum per l'ombra. Damunt l'arena regalimen els mites de suor pura. El teu premi, la cuera de plata, calça la història. Les notes isen cap al cel les absències que també voten. L'eco descansa en el fons de cada ànima si els jocs fineixen. Cargols últims festen esplà de gresca, bressol d'epíleg. Tot reneix i tot serà, i la resplendor hi transita. Una llum que daura el poble i una espurna sempre hi brilla. Una vella joventut neix dins l'ànima enardida, la mirada envernissada, el desig que tot s'ho mira, la besada de suor es farà enamoradissa. De la cisterna del goig el poal hi pou a vida. Dins el cor gelós galopa un cavall que du l'estima, un corser que balla i bota, que creix i viu i aguina. I tot reneix, i tot serà, dins la festa envigorida. I un tambor i un fabiol sanaran tota ferida.
Vaig desembarcar un dia a Menorca ja fa temps. Vaig tenir l'alegria de trobar amics decents. No penseu que faig la bona, jo m'ho que temps. L'alegria vaig tornar i jo ara estic content. Ciutadella, bona terra, on jo vaig de tant en tant, perquè de lo dolent fan guerra i lo bo diuen cantant. Una estrella sempre torna per ses festes de Sant Joan i no té cavall en compra i si no hi va caminant me va dur a Sant Andrià en Diego Veroni cantant es va fent de dia sense haver tocat el llit. Ciutadella, bona terra, on jo vaig de tant en tant, que de lo dolent fan guerra i lo bo viuen cantant. Cantant es va fer de dia sense haver tocat el llit. Ciutadella, bona terra, on jo vaig de tant en tant, perquè de lo dolent fan guerra i lo bo diuen cantant, i lo bo diuen cantant, i lo bo diuen cantant. Quan diuen que les coses sempre han estat així i en nom de les essències i de les tradicions no podem moure fitxa, ja hi pots posar nacions. Vols dir? No recordeu com era abans d'ahir? Jo encara tinc present els vestits ben mudats que ma mare cosia per anar als Jocs del Pla. La nostra joventut amb tot això que va, camies de colors i texans entatxats. Llavors s'escoltava com una lletania les queixes de gent gran dient «Sant Joan es mor», sobretot si el jovent veien anar de tort mentre abocaven gins dintre les cotxeries. Si xerrant de cavalls tampoc eren com ara, panxuts, tacats o amb pigues i de tota mesura. Ningú s'havia temut que hi havia una raça pura? Fins i tot n'hi hagué uns quants que més semblaven ases. Els focs artificials es feien a la plaça, llançats de matinada en cabals caragols, però passant el temps van perdre aquell llençol i així per Sant Joanet la festa s'allargassa. Els festers que d'antany hi havia a Ciutadella fa uns anys recuperàrem i no ens va importar gaire. Pel contrari, la cosa ja agafa un altre caire si es vol reivindicar que qualque una femella. Això és pecat mortal, ja pots anar a confessar. I com que jo no tenc els 8 llinatges bons, per no tenir no tenc ni solament un pons, puc ser irreverent i dir ben fort i clar, al·lotes, no fluixeu. D'un Fabiol, el primer toc cromàtic alleuja el cor de l'hivern presoner i veure un ase que vola és simpàtic. Tot és possible si ets Sant Joaner. Tirorí pom-pom, Sant Joan ja hi som. Pom-pom tirorit,
tothom ja és partit. Els joves canten alegres i ballen. Van a la festa amb crits i cor lleuger. Hi ha gent que renilla i cavalls que callen. Què vols que et digui d'un Sant Joaner? Pom, pom, tirorit, tothom ja és partit. Tirorit, pom, pom, Sant Joan ja hi som. Els petits fan d'home, el gent esperona. Tot és bullanga i festa amb gran plaer. Botarà un cavall i colquen la camona. Així és l'esperit d'un Sant Joaner. Tirorit, pom, pom, Sant Joan ja hi som. Pom, pom, tirorit, tothom ja és partit. Anem-hi tots, que és hora de replec. Ressoni la festa en cada carrer. Somera i cavalls i gent frec a frec. Què vols que hi faci? Jo també som Sant Joaner. Pom, pom, tirorit, tothom ja és partit. Tirorit, pom, pom, Sant Joan ja hi som. Bones festes a tothom.